Hola, com esteu? Espere que beníssim. Benvinguts i benvingudes al racó de la gata lletra ferida. Avui estic ací per a contestar un parell de preguntetes que m'han fet en més d'una ocasió. Com puc estar segur o segura que rebré un ensenyament de qualitat en les classes de valencià en línia? En primer lloc, ser professor en línia implica la mateixa passió i la mateixa vocació que ser professor presencial, i això afecta totes les matèries. En segon lloc, i ara parle per mi, el meu enfocament pedagògic es basa en un aprenentatge actiu i humanitzat. Aquesta atenció personalitzada i el seguiment acadèmic individualitzat de l'alumne és, des del meu punt de vista, la millor estratègia per assolir uns objectius concrets. Val la pena el cost de les classes de valencià en línia? En les classes en línia inverteixes en temps, flexibilitat horària, inverteixes en comoditat, estudies des de casa i no et desplaces, i inverteixes en classes personalitzades i tutoritzades que s'adapten a les teues necessitats. Tindre al teu abast una professora que es preocupa per reforçar els teus punts febles i treure el màxim partit als teus punts forts és un avantatge i una inversió educativa que almenys val la pena reflexionar. Si vols rebre una classe de prova gratuïta, entra a la meva pàgina web i fes-me-ho saber. Estaré encantada de conèixer-te. Fins prompte!